festeres, autoritats i veïns, tots es trobaven a l'església per a celebrar la primera de les processons de les festes del Rosari. L'actual rector de la parròquia, Jaume Pellicer, s'estrena en estes festes que oficiarà per primera vegada després que el mes de setembre s'incorporarà com a titular de l'església. A este primer dia la processó es realitza en honor a la Santíssima Trinitat. La música de les trompetes i els tambors era l'encarregada d'obrir la desfilada pels principals carrers que envolten la parròquia. Tot i ser dilluns, molts van ser els que no volgueren faltar a la primera processó, on, si dient mal, la participació va ser multitudinària. Un dels aspectes que fa especial a les celebracions del Rosari són les seues festeres i cors d'honor. Este 2014, la regina major infantil és la xiqueta Alexandra Vargas. Darrere d'elles anaven les regines i la regina de les festes, Inés Peiró. El següent lloc en la processó és per als clavaris i ocupant un lloc destacat, el clavari major, Santi Cervera, que anava acompanyat dels presidents Matías García i Ramon Esteve. Tots ells al davant de la imatge de la Santíssima Trinitat, portada pels quintos. Al darrere de l'anda, autoritats i convidats, regidors i alcaldes de pobles veïns, la fallera major de València i els regidors de l'Ajuntament. I junta l'alcaldessa de la Pobla, el diputat provincial Francisco Tarazona, la consellera Isabel Bonich i la secretària autonòmica de Governació, Assumpción Quinzá. Tancava la comitiva la banda de la Corporació Musical. Aproximadament una hora després, la processó arribava a la seua fi. La Santíssima Trinitat tornava a la parròquia i s'acomiadava dels fidels fins l'any vinent. La fallera major de València, Carmen Sancho, que guarda relació amb el municipi, destacava la satisfacció d'haver participat en l'acte. La verdad, con muchísima ilusión, es un pueblo al que le tengo mucho cariño, Fernando era de aquí, la verdad es que también tenemos muy buenos amigos y sentir el cariño de toda la gente de aquí de la Pobla de Vallbona ha sido muy bonito. Me ha sorprendido mucho que para hacer una procesión entre semana, pues la gente de aquí estaba muy volcada con la fiesta. La consellera Isabel Bonich, que ve per primera vegada les festes, destacava la gran participació que ha trobat i la importància de les tradicions. La veritat és que molt bé, no? Moltíssima gent, m'ha cridat l'atenció com estava no sols aquesta església, sinó també tots els carrers ple de gent, pues, adorant a la seva patrona demà, però avui a la Santíssima Trinitat, que és la titular d'aquesta església. També l'alcaldessa posava de relleu l'afluència de veïns per a este primer dia. La veritat és que per a ser la prèvia del dia oficial de festa, doncs avui tots els veïns i veïns de la Pobla han complit en la processó de la Santíssima Trinitat. I jo, doncs, bueno, la veritat és que contenta de tanta participació i sobretot, doncs, com acaba dient el nostre rector, doncs que aprofitem aquesta processó per a pregar per als nostres veïns, que bueno, hi ha molta necessitat i que ens ajude. I després de la processó, quina millor manera de continuar la festa abans del trasllat de la Verge a casa del clavari major que amb una mascleta nocturna. Molta gent al parc i a la coberta del mercat per a gaudir de l'espectacle pirotècnic. El cel de la Pobla s'il·luminava per anunciar que el dia gran de les festes ja estava molt prop.